Bona nit. Perdonin, però és que estava fotent un clau. Ja està. Molt bé, ja no balla. Comencem. Ibarretxe vol que els bascos votin en referèndum l'any que ve. Davant la notícia hi ha hagut reaccions de tot tipus. La meva va ser aquesta. Caram! L'Ibarretxe vol que els bascos votin en referèndum l'any que ve. I aquesta va ser la reacció de José Montilla. Per altra banda, Zapatero ha declarat que Ibarretxe s'ha equivocat de segle. Per una vegada, l'oposició li ha donat la raó. Finalment, One World i Star Alliance es repartiran la nova terminal de l'aeroport del Prat. Ha estat, doncs, una decisió salomònica. A Catalunya, alguns sectors esperaven una altra decisió salomònica, com ara partir en dos, la ministra Álvarez. Iberia ha promès que apostarà fort per l'aeroport del Prat. Per exemple, es mantindrà el vol Barcelona-Londres, però amb aturades a Montcada, Bifurcació, Mollet, Granollers, Cardedeu, Massanet-Massanes, Sils, Girona i Flaçà. A més, hi haurà sortides diàries cap a Almeria, Perpinyà i Badajoz, però els avions aniran per terra per evitar riscos inútils. Iberia també comprarà una nova flota de naus per fer vols intercontinentals, sempre que bufi prou el vent. I per evitar les esperes a les terminals, Iberia ha promès que si s'ha de cancel·lar un viatge, es farà quan l'avió ja estigui a ple vol. A més, a la terminal es crearà un nou corredor entre Barcelona i Madrid. A Barajas sí que s'estan corrent. De gust? Estava jugant a la Serpiente. Estic a punt d'arribar al nivell 9. Sí. El govern espanyol tancarà l'any amb superàvit i la Generalitat no es vol quedar enrere. Vídeo. El rei Joan Carles és molt lleig. Perdó, cremar fotos del rei Joan Carles és molt lleig. Per recordar-ho, el govern ha preparat una campanya de sensibilització. De fet, és un plagi.